Salutacions, benvinguts a una nova edició de Tipus d'interès. Les dades de l'atur donades a conèixer ahir per l'INEM posen en dubte el missatge quasi triomfal del govern. A la vista de les xifres, ni n'hi ha el nou miracle espanyol ni som la sorpresa de la resta del món com vol fer-nos creure l'inefable Montoro. El que hi ha hagut és un ajust duríssim i malament repartit, sobretot l'han patit les classes mitjanes, que són en aquests moments les més castigades per les mesures adoptades i que la desigualtat social i econòmica en aquest país s'ha disparat. El país efectivament necessita reformes i alternatives econòmiques, a les que estan posant-se en pràctica actualment per tindre unes altres opcions a banda de lo que és el discurs monolític neoliberal. Però existeixen aquestes alternatives econòmiques? És possible altres vies d'actuació contra aquesta visió monoliberal de l'economia? I aprofitant que avui a Gandia es presenta una revista que precisament se diu Alternatives Econòmiques, tenim el plaer de tindre amb nosaltres a les dues persones que han vingut a fer l'entrevista. Una és una persona que ha treballat en el diari El País i en el diari Público, com és Pere Rossinyol, que passem a saludar-lo. Pere Rossinyol, bona vesprada. Què tal? Gràcies, bona vesprada. Molt bona vesprada. I l'altra persona és la que porta tota la gestió de lo que és la pròpia entrevista, i és Joaquim Barriach. Joaquim Barriach, molt bona vesprada. Hola, buenas tardes. ¿Qué tal? Alternatives Econòmiques sona almenys suggerent el nom de la revista. És un intent de canviar el discurs, de canviar el xip, etcètera, de lo que en aquests moments està, bàsicament, de manera matxacona i reiterativa, ficant-se com a les solucions que l'austeritat, i no n'hi ha altra forma de les coses, l'austeritat econòmica, la consolidació fiscal, etcètera. Què és el que preteneu en aquesta revista vosaltres? Nosaltres, aquesta és una revista que existeix des de fa més de 30 anys a França i és una revista magnífica de premsa independent que explica l'economia d'una manera molt senzilla perquè qualsevol persona la pugui entendre. Normalment el problema de la informació econòmica és un problema de que està escrit en un metallenguatge que sembla que només es dirigeix als experts i amb un tipus d'experts determinat, els que busquen fer diners, etcètera, deixant de banda el ciutadà. L'objectiu d'aquesta revista és replicar el model francès. Som socis d'aquesta experiència francesa tan exitosa que 30 anys després de sortir han aconseguit vendre 120.000 exemplars cada mes explicant l'economia amb una visió ciutadana i sobretot amb una visió ciutadana no només perquè s'entengui, sinó amb un discurs que no és normalment el discurs del poder, per entroncar-lo amb el que vostè em deia. El poder està acostumat a dir una cosa i que els mitjans repliquin monolíticament el que diu el poder, la gran majoria de mitjans, i el que demostra aquesta revista és que hi ha altres mirades, altres maneres de veure les coses, no per d'aquí 20 anys o d'aquí 30 o hiperideològiques, sinó en la quotidianitat hi ha gent que ja a dia d'avui porta les empreses d'altra manera, té en compte que l'objectiu no és acomiadar, sinó pensar una mica no en demà passat, sinó a 3 anys vista, i estalviar, fer fons de reserves en lloc de repartir dividends immediatament, etcètera. Llavors, la revista vol analitzar el que està passant i alhora donar veu i explicar com hi ha, a dia d'avui, malgrat la situació general de desastre econòmic que estem vivint, hi ha molta gent que ja a dia d'avui està fent les coses d'una altra manera en tots els camps econòmics, a la banca, a la sanitat, en molts sectors hi ha molta gent fent coses que rarament tenen espai en els mitjans econòmics tradicionals. Té algun paral·lelisme esta revista en el que s'anomena Le Monde Diplomatique de Ramonet, d'Ignacio Ramonet? Sí. Ells, les dues experiències existeixen a França des de fa molt temps, tenen relacions magnífiques. Perquè són també coses que venen de França i existeix la versió asiàtica. Sí, i a més la versió espanyola jo crec que té la base de València, de la revista. Tenen similituds en la mesura en què són experiències de periodisme independent, però després tenen mirades molt diferents dintre d'un mateix camp de gent que busca alternatives. Le Monde Diplomatique és una revista més intel·lectual, més de geopolítica, més de recorregut molt ampli, diguem, més de política internacional. I Alternatives Econòmics a França és una revista que, per dir-ho d'una manera, pensa en les coses més senzilles, moltes vegades,
però que se'ns donen per suposades, no? Per exemple, jo què sé, tothom parla de que s'han de fer pensions privades, però ningú mira si la gent que es fa pensions privades després d'això li surt bé o no és una bona decisió econòmica, diguem, no? L'Emon Diplomàtic et diria això és ideologia perquè es volen quedar els teus estalvis, i Alternatius Econòmics miraria com van els plans de pensions privats i al final diria, doncs això segons com no li convé a vostè vagi en compte perquè hi ha unes comissions molt altes, etc. No? O sigui, són dues revistes que tenen plans diferents. Perquè a la vista dels últims resultats o de l'últim crac financer del sistema financer internacional, lo de les pensions privades també poden estar un poc en el candelero, no? Que diria sí, les pensions privades lamentablement és un element que té molt mala pinta, no? Hi ha molta gent que les ha fet tenint confiança en el govern, perquè hi ha unes desgravacions i el govern t'empeny, però nosaltres precisament a la revista vam publicar un estudi de més de 3.500 plans de pensions que entre les comissions que es cobren, els que la fan, i, clar, si hi ha un gestor que s'ha de cobrar un 3% de comissió, tu has de tenir un rendiment molt més alt per poder cobrar el 3% de comissió, i això implica molt més risc. De manera que amb els diners dels pensionistes, la majoria de plans de pensions han fet inversions d'alt risc que s'han volatilitzat. De manera que la crisi ha ajudat a volatilitzar molts plans de pensions, el que passa és que la gent encara no ho sap, perquè encara no les ha anat a cobrar. I el drama és que com pitjor va el pla de pensió, més risc ha de prendre el gestor per poder després recuperar o mirar de recuperar, amb la qual es fa una pilota horrorosa. Comença a embolicar-se l'assumpte i és tremendo. Abans de preguntar-li al Joaquín, creus tu que els plans de pensió en aquests moments sols tenen sentit o sols tenen viabilitat si està el 15% de desgravació fiscal de les aportacions? Clar, ni tan sols així, en la meva opinió, tenen sentit, perquè és una desgravació pel dia a dia, però després t'oblides, que moltes vegades fins i tot el ciutadà s'oblida de què fan amb els seus diners. És a dir, tu dones uns diners per tota la vida en un banc, tindràs un rendiment segurament pitjor que si tinguessis simplement un compte corrent que no haguessis tocat durant 30 anys. I a més, després amb aquests diners són els famosos mercats. És a dir, hi ha alguns plans de pensions que són els més agressius, per exemple, a l'hora de pressionar perquè aquí es limitin les pensions públiques, de manera que la gent vagi corrents a fer-se plans de pensions privats. O sigui, a veure, jo no vull ser tampoc taxatiu, o sigui, segur que hi ha molts bons gestors, hi ha gent, s'ha d'anar cas per cas, però de manera general, el sol fet que tinguin desgravació s'utilitza com un incentiu per anar cap a una determinada direcció que penso que és molt injust que tingui desgravació. Està clar. Joaquín Barrià, que una experiència valenta, tal com està el món dels mitjans de comunicació en aquests moments, molts grans mitjans estan en una situació difícil, ja no sols a Espanya, sinó crec que no sé si és el New York Times o el Washington Post, crec que el Washington Post que el va comprar, no sé si va ser Jeff Bezos, crec que el va comprar l'Amazon. Aleshores, per vosaltres, eixiu ja en una proposta directament, tant en paper com en internet, i què és el que penseu? Com aneu a muntar això i quina és la part de negoci que us puga entrar per un costat i per l'altre? Bueno, en principi la crisi no és sinònim de mal negoci, és a dir, jo soc empresari, sempre he començat les empreses quasi en moments de crisi, hi ha oportunitats, en la crisi hi ha oportunitats. I crec que començar ara aquest projecte em sembla que és interessant perquè el mercat no n'hi ha un altre similar, és a dir, crec que som bastant únics i estem oferint un producte al mercat que és interessant. És a dir, en un moment... Penseu que és un nicho de mercat que falta cobrir sí o sí? Sí, segur. A Espanya, vull dir, diguéssim, no hi és, no està cobert. És a dir, els productes que hi ha al mercat estan, diguéssim, molt dirigits, diguéssim, a l'economia, diguéssim, a l'ús, diguéssim, llibre pensant i tal, tot el tema de, diguéssim, de aquest producte que nosaltres volem portar, que és una visió més crítica de l'economia i una visió molt més, diríem, analítica, com deia el Pere, vull dir, de les realitats que afecten a la gent, que afecten l'usuari, diguéssim, de l'economia,
doncs això no hi és. És a dir, el que hi ha al mercat és molt més teòric, és a dir, és de reflexió d'àmplia, de, diguéssim, macroeconomia. Vull dir, però la micro, el que realment afecta el ciutadà, el que realment afecta les preferents, els bancs, els interessos, els plans de pensions, vull dir, tota l'analítica de tot aquest munt de coses que afecten realment al ciutadà, vull dir, no està estudiat. Penses que en aquests moments la majoria dels mitjans, salvo honroses excepcions, estan dient tot el mateix en el seu matís ideològic, diguem, adherit al mitjà en qüestió? Evidentment, és a dir, és la voz de su amo. Vull dir, els mitjans són la veu de qui? Vull dir, no és la veu del ciutadà, no? Vull dir, és la voz de su amo. Vull dir, i el seu amo, el ciutadà ha de saber analitzar. Quan compra un producte informatiu, ha de saber qui hi ha al darrere, i qui el paga, el mitjà que està comprant. I, clar, aquesta visió... I el posicionament, en seguida, saps quin posicionament va tindre en funció de qui està pagant el mitjà. És molt clar, vull dir, és que qui paga mana, diem en català, no? Vull dir, qui paga mana... Sí, a València també, eh? Bueno, és així, és que no hi ha més cera que la que crema, vull dir, són faves comptades, no? És a dir, tot això és molt clar. El que passa és que la nostra revista surt d'aquesta necessitat, de la necessitat que la gent puguin tenir la informació que necessiten. I el consumidor, amb els seus diners, ha de poder comprar una informació clara, veraç, vull dir, i que li interessi, vull dir, que li interessi el que ell compra amb els seus diners. Per tant, clar, els mitjans que corren, diguéssim, en gran part es financen amb publicitat, i la publicitat, al darrere hi ha totes les empreses de l'IBEX, no? Vull dir, i d'alguna manera això pesa, ho sento, vull dir, és una cosa que vull dir, a casa nostra, vull dir, està clar, la nostra revista la formem 7 socis de treball, és una cooperativa, és una estructura cooperativa. Jo soc empresari, jo sempre he fet societats anònimes, excepte al principi, al començament, ja vaig fer cooperatives, però en acabat vaig fer societats anònimes, amb un cert èxit, crec jo, vull dir, i ara torno a fer cooperatives, vull dir, perquè crec que és la manera de democratitzar l'economia, vull dir, i l'economia ha d'arribar a l'abast de tothom, i avui el món del periodisme està en crisi, com estan en crisi tots els sectors, vull dir que no és ni més ni menys la crisi que hi ha, vull dir, avui tenim el cas del Canal 9 a València i tal, vull dir, però realment la crisi aquesta, els companys meus de treball són periodistes que tenen una llarga trajectòria, periodisme i tal, i crec que som capaços de fer una revista que interessi a la gent, que interessi realment al ciutadà i que el ciutadà s'hi senti identificat quan llegeixi i tal. Per què? Perquè és l'expressió lliure, no hi ha mediatització. Vull dir, a part d'aquests 7 socis de treball, tenim 40 socis col·laboradors que han aportat capital per tal de, diguéssim, de fer una estructura de capital que viabilitzi el projecte durant el temps d'inici, vull dir que estem ara. Segons el que estaves comentant de la democratització, etcètera, suposo que la cita la coneixereu de Pulitzer, que deia que el nivell democràtic d'un país és directament proporcional al nivell d'independència de la premsa. En aquests moments aquesta correlació és molt feble, entenc. Sí, mai no ha estat tan feble, perquè sempre hi ha hagut molts problemes, però perquè hi hagi premsa independent s'han de donar alguns requisits i no s'han donat pràcticament cap en aquests moments, lamentablement. Es donaven abans de la bombolla, perquè hi havia empreses suposadament solvents, que això és un requisit bàsic per ser independent. Si tens molts deutes, si depens molt d'una persona, és difícil ser independent,
Però, a més, com que les empreses periodístiques són empreses, com totes les altres, i van participar totes elles d'aquest model de capitalisme de bombolla, de casino, com ho vulguem dir, el que va passar és que van tenir uns deutes tan grans que al rebentar la bombolla, tots els grans diaris, no hi ha pràcticament excepcions, el que ha passat és que els acreedors s'han quedat l'empresa. Si no, haurien quebrat. Hi ha grans grups molt importants que deuen 5.000, 4.000 milions... En fi, al rebentar la bombolla, els bancs es queden l'empresa i, per tant, a dia d'avui, pràcticament tots els diaris, pràcticament totes les revistes d'economia són propietat dels bancs, que al mateix moment són els actors principals dels temes d'economia. Quan es parla del rescat s'ha de parlar dels bancs, de manera que no es pot parlar de premsa independent si l'element que ha de ser fiscalitzat és alhora propietari dels mitjans. Nosaltres, el gran propòsit de la revista és trencar això, fer periodisme independent, encara que sigui humilment, però que puguem fiscalitzar amb llibertat els actors principals de l'economia, no? I una revista d'eixida de periodicitat mensual. Com aneu a estructurar-la per a que tingui aquesta periodicitat? Com aneu a muntar els temes? Nosaltres està estructurat en 3 seccions fortes, que hi ha un tema del mes més o menys lligat a l'actualitat, però nosaltres no és una revista d'actualitat, de hard news, d'actualitat estricta. És una revista de reflexió que volem que duri, o sigui, de reflexió a partir de coses pràctiques, però que volem que duri tot el mes, que serveixi aquest mes i el mes que ve, o sigui, que fins i tot tu compres la revista un mes i tenim l'esperança de que el mes que ve no hagi perdut actualitat, perquè intentem tenir una volada àmplia més enllà de la conjuntura. O sigui, la conjuntura, el dia a dia, ja hi ha ràdios, ja hi ha webs, tot i que estan mediatitzades per aquests poders, però responen al dia a dia. El nostre té una perspectiva més de fons i llavors tenim un tema del mes, vinculat a l'actualitat però sense ser-ne esclau, i sobretot una entrevista i un dossier extens i monogràfic que aspirem a que sigui una radiografia de referència. Per exemple, a l'últim número vam fer banca alternativa. Banca alternativa, quan parlàvem abans d'alternatives ja existents, no? O sigui, a part de tota la banca tradicional, clar, s'han carregat les caixes. Les caixes de cop i volta ja no existeixen, però hi ha moltes altres coses, cooperatives de crèdits, banca ètica, etc. I llavors fem una radiografia molt extensa de 15 o 16 pàgines de tot aquest sector alternatiu. I que a més són sectors financers que estan funcionant. Que estan funcionant, que donen crèdit, que tenen una morositat més baixa perquè tenen uns altres mecanismes, perquè no aspiren a guanyar el 20% en operacions immobiliàries, etc. El 20% més que el que guanyaven l'any passat. Efectivament. No el 20%, sinó més que el que guanyaven l'any passat. És una cadena que naturalment al final rebenta, no? Sí. Llavors nosaltres, per exemple, el proper mes fem energies renovables. Doncs, aspirem, no et diré que sigui com per guardar com si fos ja un llibre, però aspirem que el dossier d'energies renovables pugui ser consultat durant molt temps. Llavors és una revista que és mensual, però quasi és un pretext la periodicitat. És una cosa que aspira a durar més d'un mes al quiosc, tècnicament no al quiosc, però sí a les prestatgeries de les cases. I model de negoci que haveu pensat d'una manera molt esquemàtica. Va haver subscripcions, va haver pagament per unes notícies que vulgui... O sigui, van estar les notícies restringides en la web a aquests subscriptors, en paper va ser tradicionalment el quiosc la seva eixida, o quin és el pla de negoci que teniu? En principi, la base de la revista és la subscripció. És a dir, volem, de la mateixa manera que la revista francesa, els nostres consocis, tenen 80.000 subscriptors i una tirada de 120.000 revistes, nosaltres voldríem arribar al ciutadà que ens coneixi a través de la subscripció. Evidentment, estem als quioscos, també. Estem als quioscos i hem començat una distribució estatal, d'àmbit estatal, i per tant estem als quioscos i ara canviem de distribució per tal de ser més efectius. Vull dir, perquè la distribució que hem fet fins ara, aquest serà el 8è número, el número que surt ara. Vull dir que en acabat de 8 revistes canviarem de distribució per millorar l'efectivitat d'arribada al client, a l'usuari. Vull dir, però la base seria la subscripció. En acabat també tenim... Que podeu tindre, i perdona que el talli, quin pes podeu tindre en ingressos publicitaris? O què aspireu a tindre? En ingrés publicitari, diguéssim, tindrem... serà aproximadament no més enllà d'un 10%
del pressupost anual, és a dir, del pressupost de funcionament de la revista. Per això que dèiem abans, no? És a dir, que no ens volem ser esclaus ni de ningú, no? Pagant peatges i tal. O sigui, un 10% creiem que és una base prou suficient i sempre, doncs, una publicitat, diguéssim, dintre de l'economia social, és a dir, economia pública, social i cooperativa, és a dir, que seríem a l'àmbit en què nosaltres ens movem i ens movem bé dintre d'aquest, diríem, aquest sector d'economia alternativa, podríem dir, que no és l'economia de mercat tradicional. O sigui, aquest seria la base de la publicitat. Tenim el tema de les subscripcions. Les subscripcions també tenim en web, és a dir, a internet, i també en tableta, diguéssim. Penseu, com se diu per ahir, que el paper va tindre una significació molt residual dins de pocs anys? Ningú sap, no? O sigui, però jo penso que no necessàriament té per què ser així, no? Hi ha hagut una gent que de manera molt precipitada i interessada s'ha llançat a treure grans conclusions al respecte, sense haver definit abans un model de negoci alternatiu, i en canvi tenim alguns exemples de paper. O sigui, el paper ha de complir el seu paper, i perdó la reiteració. El paper morirà si comença a fer el mateix que ja fan altres, és a dir, si el paper fa el mateix que la web ha dit el dia abans, no té sentit. Però si el paper fa el que s'espera del paper, que és una cosa més de fons, de notícies exclusives, que marqui l'actualitat potser més dirigida a les elits, doncs té molt marge. A mi sempre m'agrada posar la referència de l'Economist. El The Economist és una revista, és un setmanari anglès, britànic, que l'any 95 venia 400.000 exemplars en paper. I a dia d'avui en ven 1,5 milions en paper. Llavors, no es parla mai de l'Economist. Sempre es va parlar que el Newsweek se n'havia anat a pique. El Newsweek l'any 94 tenia més o menys la mateixa circulació que l'Economist, s'han anat a pique, però l'Economist ha multiplicat per 3 en molt poc temps en paper. Perquè el paper dona influència, el paper... Tu has de pensar molt bé el que envies a impremta. No es pot enviar qualsevol cosa. Hi ha el lema del New York Times de all that's fit to print, o sigui, no... És un altre món. I llavors jo penso que si el paper fa bé les seves coses, resol els temes de distribució, perquè el problema no és el paper, el gran problema és la distribució. Si el paper fa bé la seva feina, jo crec que hi ha paper per temps. Potser no un paper de masses, però sí dirigit a les elits. A mi també m'agradaria que, fer un xucotet anàlisi en independència de la presentació i de l'anàlisi que hem fet de la revista. En estos moments, este és un programa d'economia i m'agradaria que la gent pulsareu la vostra opinió sobre quina és la situació realment en estos moments. Al principi del programa estàvem parlant de els missatges triomfalistes, els missatges, per animar a la gent, i és lògic que un govern vulgui fer-ho perquè l'economia és una qüestió bàsicament de confiança, i n'hi ha algunes coses que pareix que sí que realment indiquen que la cosa pugui anar a millor, com per exemple la inversió estrangera s'ha duplicat en el que va d'any, la prima de risc millora, s'ha eixit tècnicament de la recessió, encara que és un 0,1 positiu, tècnicament s'ha eixit. El dèficit públic està en el 4,80 del PIB en el mes d'agost sense comptar els ajuntaments, i una millora del consum perquè per primera vegada el comerç al pormenor es comença a créixer. Però és suficient? Penseu en aquests moments, la informació que teniu vosaltres, que manegeu informació contínuament, penseu que això està realment millorant o encara va per llarg? És una situació d'EL, han caigut a pique i ens arrastrarem per el sol molt de rato. Jo em temo que és més aviat aquesta segona situació, no? Bàsicament per dos motius, perquè totes aquestes dades, que efectivament són veritat, no van al moll de l'os, que és el treball. Si un país que té aquestes xifres d'atur i que no té en el curt termini esperances de millorar-la, perquè fins i tot quan se'ns ha venut que han millorat els indicadors, és bàsicament perquè ha baixat la població activa, que és una cosa terrible. O sigui, baixa una mica l'atur perquè la gent se'n va. O sigui, no genera treball. I això se sol dir poques vegades. Molt poques vegades, i el govern utilitza de manera propagandística unes dades que són catastròfiques perquè es baixa la població activa i en canvi es
es fa creure la gent que ja s'està millorant en la qüestió bàsica que és l'atur, amb uns pressupostos que no afronten la situació i que preveuen més destrucció de treball. Per tant, malament, molt malament en l'element central de l'atur i molt malament en la situació financera. O sigui, els bancs, per molt que se'ns vulgui fer creure que estem amb els millors bancs del món, viuen sobretot de l'oxigen que els dona el Banc Central Europeu amb aquesta possibilitat de demanar crèdits a l'1%. I no han fet, lamentablement, encara, tota la reestructuració que han de fer. Per tant, no hi haurà crèdits. O sigui, si no hi ha treball i no hi ha crèdits en un horitzó a mig termini, òbviament les perspectives només poden ser dolentes. Perquè, mireu, les administracions públiques han augmentat el 17,9%. Tenen necessitats, el tema dels estabilitzadors automàtics, ergo el tema de prestacions socials, etc. No? Clar, el que estàs dient, la banca demana al Banc Central Europeu al 0,5, a l'1, i compra deute públic al 3, al 4 i al 5%. El crèdit a les empreses s'ha reduït un 6% i el de les famílies un 4%. En aquest panorama, Joaquín, difícilment podem eixir. Mira, jo soc un home de pime, les pimes pateixen molt. El País Valencià, igual que Catalunya, és un país de pimes, és un país de petites i mitjanes empreses, de menys de 100 treballadors, que són potentíssimes a tota Europa, perquè tenen el crèdit. Avui hem de competir una empresa d'aquí, hem de competir amb una empresa alemanya que té el crèdit a meitat de preu, o més, i amb quantitats il·limitades, pràcticament. O sigui, aquí limitadíssim el nivell de crèdit i a tipus d'interès que ronden el 6% i vull dir, i quan hi ha algun problema estan molt més fins al 9%. I el 9 i el 10 si són qüestions de pòlissa de crèdit. Exactament, o sigui que llavors amb aquesta situació es fa molt difícil a l'empresa espanyola diguéssim, de lluitar amb les seves competidores alemanes, franceses i tal. Llavors, i això, qui crea llocs de treball és la PIME. Si això encara ho posem més a nivell de multinacional, la multinacional que s'estableix a Espanya té crèdit a l'1%. O sigui que les pimes espanyoles han de competir amb les seves multinacionals espanyoles, vull dir, amb una inferioritat de condicions brutal. Per tant, evidentment, mentre l'empresa hagi de lluitar contra aquest sistema, jo diria financer, públic, financer, global, d'una ineficiència brutal, vull dir, això no en sortirem. Bueno, pues se'ns ha acabat el temps. Jo simplement animar-vos perquè Alternatives Econòmiques siga una revista que siga una alternativa per a qüestions econòmiques de la gent i que puga comprar-la, subscriure's, etc. Una visió distinta de l'economia, d'ahir el nom, i res, animar-vos en el vostre negoci per a que això puga donar els fruits que vosaltres espero que donen. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Molta sort. Bé, doncs, Pere Rossinyol i Joaquim Barrac, moltíssimes gràcies per haver estat així i res, fins una altra vegada, que passeu per així per Gandia, ja sabeu que així teniu la vostra casa. Doncs moltes gràcies. Fins la propera. Bé, i després de l'acomiadament dels nostres convidats, jo no voldria acomiadar-me també fent una xicoteta referència a lo que ha ocorregut ahir va ocórrer en Canal 9. El tancament de Canal 9 és una autèntica desgràcia. Els treballadors d'aquesta cadena no són els responsables de les decisions polítiques que han convertit la televisió autonòmica en una ruïna. Ells no han creat un monstru deficitari i ells no han externalitzat la programació cap a productores que possiblement siguin molt més cares i de pitjor qualitat, i ells no estan imputats de cap de manera en ninguna trama de corrupció com la Gürtel, com va ser un dels seus presidents, Pedro García. Els culpables de la situació de Canal 9 són culpables polítics i els que governen la Comunitat Valenciana des de fa 15 anys, perquè són els que en aquests moments han manejat bàsicament tot el que és el tema de Canal 9, han tingut la responsabilitat en Canal 9 i tenen noms i cognoms. I simplement donar-los molt d'ànims i parafrasejant a Eduard Murrow, buenas noches i buena suerte. Moltes gràcies i fins la setmana que ve en una nova edició de Tipus d'Interès. Adeu.